Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. 1924. D'això fa 100 anys. 100 anys! Sí, fa 100 anys va néixer a Burxassot un xiquet. Plàcides prades de les teulades, d'això em vindria la melangia. Anys endavant i més d'un cant, el paisatge l'honren estables com uns corrals i fumerals. I deixar caure el pa. Aquell pa cruixidor. Rebotava el pa a les paneres i cantava la claredat. És sorprenent el fet d'una cirera. Com l'aigua del poal corrien mans de la solidaritat. El dia era com un vers senzill i el vent estava ple de davantals.